Podcast C2, català.cat, episodi 41è, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a comunicar-te en català correcte. Benvinguts i benvingudes a un nou episodi. Mireu, no fa gaire hem estat avaluant exàmens de C2 i una vegada més hem tornat a sentir els errors de sempre, els habituals, tots els que us comentem i expliquem al nostre curs de c2català.cat. I com que tenim una altra convocatòria d'examen de C2 a la cantonada, hem pensat que us pot convenir que parlem en aquest episodi d'una de les àrees que més neguiteja els examinants, parlar en públic. En part, però només en part, neguiteja perquè tenim por que se'ns escapi algun error i que això ens pugui penalitzar. I ho entenc, perquè és fàcil que se'ns n'escapi algun i això realment penalitza. I en un examen no ens convé perdre punts si podem evitar-ho. Per això hem cregut que una bona manera d'entrenar-se per evitar cometre errors és aprendre a detectar-los. Sovint, quan parlem, sobretot informalment, que val a dir que és la manera més freqüent de comunicar-nos, no ens fixem gaire en com ho fem. Segurament perquè donem més importància a què diem que no pas a com ho diem. Això fa que ens acostumem a fer servir expressions o formes no normatives, que, tot i saber, potser, que no són correctes, les fem servir sense cap mena de preocupació o consciència. Però aquest costum de comunicar-nos sense cura ens pot perjudicar, i molt, quan el context en què ens hem de comunicar és el d'un examen, en què un dels aspectes que es valora és el grau de formalitat i el domini de la norma. Així doncs, per evitar problemes, el millor que podem fer és comunicar-nos sempre correctament. I comunicar-nos correctament requereix voluntat i constància. I, evidentment, coneixement de tot allò que és incorrecte. Voluntat i constància, perquè us asseguro que no s'aconsegueix parlar bé avui per demà. Parlar sense cometre errors és un procés que requereix temps i, com us he dit, voluntat i constància. Durant tot el procés per aprendre a parlar sense cometre errors d'una manera natural, hem d'anar fent nostres les construccions i formes adequades de la nostra llengua. I per fer-les nostres, abans que res, hem d'aprendre a detectar què està malament, conèixer la forma apropiada i saber per què és aquesta i no l'altra, la incorrecta. I un cop sapiguem quina és la forma correcta i per què, cal fer-la servir en el nostre dia a dia, constantment, en qualsevol context comunicatiu, també en comunicacions informals, amb els amics, familiars, a la feina, a tot arreu. Per tant, el primer pas és que algú ens digui quins són els errors que es cometen habitualment en un examen i que ens expliqui per què són errors i com els podem evitar. Nosaltres, que fa molt temps que examinem el C2, sabem quins són aquests errors i com evitar-los. I per això us els expliquem detalladament al nostre curs de c2català.cat. Un cop coneguts i assimilats, els errors, és a dir, detectats, entesos i usats habitualment, el dia de l'examen tindreu les formes correctes interioritzades i no haureu de centrar la vostra atenció pensant quina és la forma bona que haig d'utilitzar. Si, per exemple, esteu fent un examen oral, no caldrà estar pendents de la normativa gramatical i lèxica, perquè la forma correcta us vindrà al cap espontàniament, us sortirà de manera natural, perquè l'haureu interioritzat, l'haureu assimilat. I, si ho aconseguiu, tindreu més temps i podreu estar més atents a altres aspectes que heu de desenvolupar adequadament. Podreu estar més pendents de tot allò que us hagin dit que heu de fer. El que vull dir és que no n'hi ha prou de saber la teoria, que és imprescindible, perquè si no es coneix la teoria no arribarem a bon port, però no n'hi ha prou. Com és que no n'hi ha prou? Doncs perquè podem saber perfectament que no es diu però, ni val, ni arrel de, ni des de que. Però, el dia de l'examen, si normalment no hem estat
dient aquestes paraules correctament, sinó que les hem dites malament, se'ns escaparan amb massa facilitat aquestes formes incorrectes, se'ns escaparan. I potser començarem bé el discurs controlant, però més endavant, a mig monòleg, com que haurem d'estar pendents de moltes altres coses que hem de fer, ens sortiran inconscientment les formes que fem servir més. Una bona manera de començar a controlar les errades hem dit que és detectar-les. Per tant, hem d'aprendre a parar l'orella quan algú parla i detectar els possibles errors que hagi comès. Després, en el curs, ja us explicarem per què són errors i com els heu d'evitar. Ara, doncs, comencem parant l'orella per detectar els 5 errors de tota mena que hi ha en un breu discurs que tot seguit us reproduïm. Comencem! Bon dia, benvinguts i benvingudes a la conferència d'avui. Abans de res, agrair l'assistència a l'acte de tots vostès i a la junta directiva per haver-me invitat. Estic molt agraïda de que m'hagin donat l'oportunitat de ser aquí per explicar-los què penso jo de la convivència dels patinets amb tots els altres medis de transport o desplaçament per la via pública. Però abans d'entrar en el tema, cal que tothom admeti que prohibir-los no és una solució i que, per tant, ens veiem obligats a trobar una solució acceptada i còmoda entre els defensors i els detractors. Ja està? Ras i curt, 5 errors. Si no els heu detectat, podeu tornar enrere i tornar-ho a intentar. Nosaltres, tot seguit, us els localitzem. Primer error. Abans de res, agrair l'assistència. Segon error. Estic molt agraït de que m'hagin donat l'oportunitat. Tercer error. L'oportunitat de ser aquí per explicar-los què penso. Quart error. La convivència dels patinets amb tots els altres medis de transport. I cinquè error. Però abans d'entrar en el tema, cal que tothom admeti. Ara concretem una mica més. On i quin era l'error? En el primer cas, abans de res agrair l'assistència, hauríem d'haver dit abans de res vull agrair l'assistència. El segon error, estic molt agraït de que m'hagin donat l'oportunitat i sobre el de. Per tant, s'hauria d'haver dit estic molt agraït que m'hagin donat l'oportunitat. El tercer, l'oportunitat de ser aquí per explicar-los què penso, no, hauria d'haver dit per explicar-los què penso. En el quart, a la convivència dels patinets amb tots els altres medis de transport, aquest és fàcil, la convivència dels patinets amb tots els altres mitjans i no pas medis de transport. I el cinquè i últim, però abans d'entrar en el tema, aquest però odiós que ja l'hem comentat altres vegades, que ha de ser però, abans d'entrar en el tema, cal que tothom admeti. Tots aquests errors i molts d'altres us els comentem en detall al nostre curs de c2català.cat. Però un cop coneguts i entesos, la feina és vostra. Heu d'expressar-vos correctament sempre, sempre, cada dia, en qualsevol situació o context. D'altra banda, podeu subscriure-us al nostre podcast. Ja en tenim més de 40 i en tots tractem aspectes diferents a tenir en compte sobre la nostra llengua. Encara sou a temps de preparar-vos bé el curs i aprovar l'examen. Apunteu-vos a c2català.cat. No perdeu més temps. Aviat tancarem les inscripcions.